Bon dia. Avui dissabte, 7:15, 7:20. Anem cap a la platja a fer el segon dia de Levántate Corriendo. Vamos. De metro 1. Ja estem veient el castell de fons. Avui no fa ni gota d'aire, no fa calor, no hi ha ni un núvol i ni un alma corregués per així. Anem pel caminet cap a la platja. Avui portem suplemento nou, a veure com va. Anem anant, ja contarem a veure. Anem.
kilómetro 3 vas a pegar en grup. Gent. A veure aigua. Kilòmetre 4, va. Anem anant. A reposar-se. Últimos 2 kilómetros. Di per ahí. Di per ahí veig molt de ruïdo. Molta gent, moltes pates per ahí. Ja estem arribant. I seran quasi 9. 8 i mig. Ja hem acabat. Bueno, pues 16 kilómetros, entre anar y tornar y la voltita de levántate corriendo. A ducharse y a almorzar. Vamos.